Armènia és una de les cultures més antigues del món, d'origen caucàsic i indoeuropeu. Es troba situada a la part sud de la cordillera del Caucas. Armènia gaudeix d'una llarga tradició cultural que ha trobat perpetuació malgrat la invasió de fenòmens polítics iranians al llarg de la història, així com l'Imperi Otomà i la Unió Soviètica. La seva capital, Yerevan, la ciutat rosa, fou fundada, es calcula, prop de 30 anys abans de la fundació de la ciutat de Roma. Les pedres, tan distintives de color rosa, són d'aquest color perquè se'n va emprar material de pedres volcàniques per construir-la. També és una de les cultures del món que ha adoptat i oficialitzat el cristianisme primer, i la seva proximitat amb Terra Santa intensifica aquest fet religiós. Per exemple, el mont Ararat, signe distintiu i fins i tot sagrat d'Armènia, és considerat el cim de la muntanya on l'arca de Noè s'hi va depositar una vegada van acabar les inundacions del famós diluvi universal, el Gènesis, la Bíblia. La seva història de domini per part de potències estrangeres va abocar-se al genocidi armeni per part de l'Imperi Otomà al llarg de l'any 1915 a 1917, resultant en la desintegració total de molt bona part de la seva, aleshores encara geogràficament extensa cultura. Aquests genocidis van provocar un dels fenòmens migratoris més grans de la història, provocant que en l'actualitat hi hagi més armenis fora d'Armènia, 8 milions, concretament, una bestialitat al costat del prop dels 3 milions que encara viuen al territori armeni. La majoria de la societat armena és autòctona, prop del 98%, fent esdevenir el forani quelcom anecdòtic. La religió més extensa és el cristianisme, amb un 97,8% de la població practicant aquesta religió, del qual el 93% practiquen el cristianisme d'acord amb el ritu tradicional i propi de l'Església d'Armènia, considerada ortodoxa però independent de Grècia i Moscou. No estaria de més afegir que ells tenen la catedral d'Etchmiadzin, que no és considerada la més antiga del món. Entre les coses curioses que ens podria sorprendre d'Armènia hi ha el fet que, de fet, té una tregua en marxa amb Azerbaidjan, la qual cosa fa que ambdós països duguin més de 25 anys de facto en guerra, per reclamacions territorials degudes a la mala gestió territorial que es va produir durant les independències de la Unió Soviètica al principi dels anys 90. És una cultura que fa moltíssims d'anys tenen molt normalitzat i fins i tot glorificat el joc dels escacs i l'ensenyen a l'escola com a part del currículum. No s'estrany que alguns dels millors jugadors d'escacs del món provinguin d'aquí. Per cert, pel que fa a llengües, la llengua oficial únicament n'és l'armeni, que també és la llengua que és pròpia a la immensa majoria de la població. La llengua armènia té una peculiaritat d'emprar un sistema cuneiforme molt antic coetani en origen als sistemes d'escriptura grecs i fenicis, que han perdurat fins als nostres dies en diverses formes. El 95% dels armenis reconeixen tenir algun coneixement de rus. 59% seria un nivell intermig i 24% un nivell avançat de rus. L'anglès no gaudeix de tanta representació, amb només un 40% de la població demostrant alguna competència, que per cert, el 20% del qual declara que només en té un coneixement bàsic i elemental. No obstant això, el 50% dels adults creuen que s'hauria de posar l'accent en l'anglès en l'educació enfront del 44% que s'estimarien més que perduràs el rus al sistema educatiu. Sens dubte, un país digne de ser visitat i per deixar-se fascinar per ell, qui sap, algun dia. Չագացի հաղթրու բերան վայնարե յար տեսասմ յար մաշոդուրան իմ խորոդիկ մենուջար նարեն հելել է գերտան վայնարե յար գնը մաներ չոլեն ու մարդ իմ խորոդիկ մենուջար գնը մաներ